dalt. Que pugem caminant, no? Sí. El 1 de maig. Santa Calamanda és el dia 20 de febrer. Ai, 20 de gener, que digui. Aquí parem, veus? Parem aquí. No per dir alguna cosa, no, vull dir que aquí paren i res no crec en un Déu. Veus, aquí és la creu aquesta que no sé què era, de que així es va morir alguna cosa, no sé què, però és la creu de Sant Sebastià. I aquí fa 3 anys es van robar la campana. Ah, sí? Aquest camí que veieu aquí és el primer que hi havia que es pujava a Sant Sebastià. El primer camí. Després van començar a agafar les màquines i van agafar Ui, que no em fotia de cap. Aquesta paret que veieu aquí a la dreta, tota estava ensorrada. I estava tapada, mira, veus aquí, 4 gamberros, això és neguera. Aquí pugen les deixates. A veure, a fer el burro. A què aneu? Doncs aquesta... Una cisterna. El que passa és que la cisterna era d'aquí dalt. Aquí dalt estava fins dalt. I després la van tallar per d'això. Però ara que la cisterna arriba fins... Ui, veieu encara hi ha la humitat aquí. Ens van dir que l'aigua corrent a Calaf no havia arribat fins fa uns 30 anys. Abans l'aigua la treien exclusivament de pous? Venia amb un tren. Bueno, sí, venien de... Bueno, cisterna. Una cisterna amb tren. I el que passa que van fer una cisterna, un pou, aquí diuen uns dipòsits, aquí dalt. Que se'n diu el molí de vent. I aquí aquest molí de vent es va fer la cisterna. La cisterna després l'alcalde, que ja són morts, va començar a posar les aigües. Venia de Colonja de Segarra, que ara del Colonja de Segarra, del castell, se'n diu el Mantellí. I del Mantellí va començar cap aquí i van agafar les aigües. Molt bé. Però aquestes aigües d'aquí no són potables, però hi ha calç. Tot arreu, passa. Tot arreu. Aquest camí, aquest és el primer camí. Sí, el primer camí. I encara n'hi ha l'altre que no es veu ara. Aquí es veu. Aquesta caixa d'aquí estava feta de parets velles. Resulta que van començar per dalt el cor, en diem, del cor, i resulta que van començar a rescatar un martell, un rescat, i van començar a treure aquí els patifalles, que això és pedra. Van començar a agafar, mica, van trobar com agafar aquí, i van tocar aquí, van començar per aquí, van arribar fins aquí. I tant resar, van agafar, i al final li van tallar la mà. I com que aquesta mà no la tenia, va pagar l'altra que em va assenyar amb aquesta, i amb aquesta, segons sento a dir res aquí, van tallar l'altra. I al final, com que no sé què passa, va agafar una serra i la va tallar pel mig. I per això es veieu això és d'aquí, Santa Coloma. Era tan cristiana, i la filla era tan cristiana que va agafar i al final la va tallar pel mig i és aquesta Santa Coloma. I el millor tenia 15 o 16 anys. Que tots aquestes santes són juganetes. Sí, perquè ja és de l'època, mare de Déu. Sí, Santa Eulàlia a Barcelona tenia 13 anys, la va martiritzar. És que nosaltres encara estàvem molt a un, per dir alguna cosa. Per dir alguna cosa. Quina història era... Como se ve, la peste duró solo 10 meses en Calaf, cuando en Barcelona y otros puntos continúa hasta el año 1654. La situación topográfica de la urbe calafina, el escaso número de vecinos que quedaron y las providencias higiénicas que se dictaron contribuyeron a extinguir tan terrible enfermedad. Aquestes dades d'en Llorenç estan referendades al llibre del Racional, ja que des de l'any 1650 s'estaven prenent mesures per evitar el contagi. Una anotació del mes de març de 1651 ens mostra la preocupació dels jurats calafins, ja que es va pagar a una persona per haver anat a Igualada per saber no passar